Ey. Ahí va Nieto con su pie ahí marcando el compás. No, Sabina va agafant confiança, ella. Veus? Veiem el... Veiem el burre per allà, tot pujant la pujada que no pot. Aquell d'allà és l'Olivo, i aquest és el meu fill. Quin jo? Bona nit. Bona nit, Sorel. Oh, el clima és una mica nevadot, frescot, amb una mica de polsima enfarinada, que fa que sigui un paratge natural molt bo. Enviem-lo. Allà! Está sudando la capa. Pauet. Baixa. És el Pauet. Pauet. Es diu Miki. Miki. Com? Miki. Ah. M'havia faltat. Ah. Miki. No, Miki no, Niki. Miki, com el Niki. Miki. Jo, Miki. Ai. Ai. Què fa aquest tio amb aquella camisa tan hortera? Per l'amor de Déu, és molt hortera aquesta camisa que portes, aquest jersei de llana, eh?